és el grup de l'aparell reproductor, que estan formats per el Nathan, l'Airam, la Júlia, la Kautar i jo, Lian. Us puc fer una entrevista? ¡Claro! Què és la fecundació? La fecundació és la unió d'un espermatozoide i d'un òvul. Quin és el procés de la fecundació? La fecundació d'un òvul té parts d'espermatozoides. Quin és el procés de l'embaràs i el naixement? L'embaràs és el període de temps comprès de la fecundació i el naixement del nou ésser. Què és l'embaràs? És l'estadi de temps que es va formant els òrgans del nou ésser, sobretot les del cap. Què és el fetus? Un nou ésser ja té formats per cap i extremitats. Què és el naixement? El nou ésser continua unit a la mare per part del cordó umbilical. La persona que atén el part talla el cordó umbilical, fent que el nou ésser respiri per seu propi compte. Quines són les parts d'un espermatozoide? Què ho dius? Són coll, cos, membrana superficial, mitocondri, peça principal de la cua, peça terminal de la cua i... Ja està. Quines són les parts d'un òvul? Són el nucle, la citoplasma i la zona peluda. Gràcies per la vostra atenció.